O sigui, voleu acollir allà la gent, obrir un nou espai de diàleg i de Sí. debat. L'important és això, no? Crear debat i que la gent se senti... Sí, que sàpiguen que hi ha un altre espai a Cardedeu, que de fet Cardedeu, per el que jo he anat veient, hi ha quantitat d'associacions i d'entitats que fan i que promouen coses. Vull dir, penso que Cardedeu és un poble molt actiu, que també et fa una mica de basarda, no? De dir, bueno, igual ara estem promoguent o intentant promoure un altre espai i bueno, no sabrem tampoc l'acollida que tindrem, no? Però penso que sí, que hi ha un col·lectiu molt important en aquest poble, que pot ser que sí, que els hi pugui atraure, doncs, o perquè hi ha una pel·lícula, que els hi pot dir, diu, aquesta pel·lícula doncs, m'interessa, o perquè el ponent que ve és de suficientment prestigi per doncs, dir, vaig mirar a veure què explica, no? Tots els temes que tractareu seran relacionats amb l'actualitat, és a dir, per exemple, ara mateix la crisi econòmica que tenim, doncs, temes així? Sí, a veure, volem, realment estem oberts a qualsevol tema, vull dir, no abatem absolutament res. Aleshores ens nodrim de les pròpies aportacions que de moment fem els quatre components que formem aquesta comissió, que aprofito per dir doncs, que hi ha la Bea, el Josep Maria i en Vicenç també, i jo mateixa, i aleshores bueno, busquem temes. En aquest cas vam considerar perdó, que en temps de crisi econòmica, evidentment, i laboral, l'angoixa que se sent doncs, en aquesta inseguretat en la feina, tot plegat, vull dir, això et crea una certa angoixa, i vam pensar que una de les possibilitats podia ser això. El telèfon de l'Esperança, evidentment, acull a moltes persones que truquen i expressen doncs, la seva problemàtica de vida o personal. Per tant, pensem que és un tema que pot interessar, de saber com es gestiona aquesta entitat, amb què es troben, quines són les problemàtiques més habituals. Bueno, ens pot obrir doncs, inclús una més gran consciència d'una realitat, no? Que realment hi ha moltes persones que pateixen doncs, l'atur, discriminació... Aleshores, pensem que pot ser bo. En l'altra pel·lícula, bueno, el curtmetratge aquest del Conèixer-lo, volem presentar la immigració. Vull dir, és evident, vull dir, Catalunya és un... Ara no sé si dir un país, una nació, però bueno... Catalunya per mi és un país que té una pluralitat i doncs és bo parlar-ne d'aquesta pluralitat i la immigració forma part d'aquesta pluralitat i potser a vegades no som acollidors que hauríem de ser, a vegades potser per desconeixement, doncs pot ser una manera de veure un altre enfoc. Pensem que l'espai aquest el que ha de promoure és també unes ganes de mirar amb una altra mirada. Vull dir, no anar potser amb allò que un ja té preconcebut, sinó de dir, anem, a veure. Vull dir, igual me donen un enfoc diferent i puc aprendre alguna cosa, no? Igual que en la tercera activitat programada, que és el cinema infantil, que és el Cuarto Rey Mago, aquí també. Vull dir, està pensat al voltant de Nadal, perquè és el 4, bueno, de Reis, el 4 de gener, i aleshores doncs, bueno, és una pel·lícula que està molt bé, és adreçada a la mainada, evidentment, on els pares evidentment poden exercir en quant a l'educació en els seus fills, perquè bueno, veuran una visió també que potser és diferent i bueno, també potser els hi pot aportar alguna cosa. Vull dir, en general, aquests són temes, igual que en tenim d'altres, no? Vull dir, anirem programant de tres en tres. I veurem a veure què... Inclús també, com que hem obert una... bueno, tenim un email que també, vull dir, mirarem de quina manera podem gestionar que la gent també ens digui què els hi ha semblat. Perquè així també serà més fàcil potser de veure per on ens hem d'anar encaminant, no?
també amb aquest email també podran posar-se en contacte amb vosaltres per també fer debats amb les noves tecnologies o...? Ah, això ho tenim una mica pitjor. Amb Facebooks i Twitters i aquestes coses, això ja és una mica més complicat. Però sí que, com a mínim, la idea sí que seria de que quan acabin les sessions els hi puguem demanar que aquí bonament doncs, ens pugui escriure donant l'opinió, pues, sí, això sí que ho farem. Vull dir, almenys en, en una primera etapa. Ojalà les coses funcionin i puguem tenir col·laboracions d'algú que realment pugui estar més penjat en aquestes noves tecnologies, no? Però la idea sí que és, com a mínim, per saber què els ha portat. Si els hi ha portat alguna cosa, si no els hi ha servit per res, o... Bueno, sempre és bo, no?, per fer una mica d'examen i situar-te i dir, bueno, pues això no ha anat bé, o això podem millorar. O sigui, sempre s'evoluciona. On podrà veure la gent els actes que fareu o la programació aquesta? A veure, de fet, es va fer una mica de batuda al que són centres educatius fonamentalment. Ens hem adreçat als directors o caps d'estudi dels centres educatius d'aquí Cardedeu, també a les AMPAs sí, a les AMPAs. I després també una sèrie de... Tenim, com ho diria jo, com un arxiu d'emails de gent, vale? Que tothom hem anat aportant. Aleshores, aquests també els hem fet arribar. Els hem fet arribar també a les escoles Bressol, al Casal dels Jubilats, bueno, evidentment a Vila Pequita, com es diu, el Centre Cultural de Cardedeu, vull dir, hem anat fent. Ha sortit una publicació en el NAS, la contraportada mitja pàgina, explicant aquests tres actes. Ara s'han penjat ja uns cartells en el poble, també amb les tres activitats programades. També s'han fet unes quartilles amb les activitats i també les hem anat donant en alguns comerços. I esperem després també el boca a boca. Vull dir, allò, jo conec a un i l'altre, ah, doncs digue-ho, t'envio un email, passa-ho, i bueno, veurem aviam com funciona. Suposo que a mica també anirem aprenent, sí. Perquè bueno, som novells també amb això, no? Doncs moltes gràcies per haver vingut aquí al nostre plató de Televisió Cardedeu, haver-nos informat en què consisteix això del fòrum Esbarzo 3.10, i esperem que tingui un gran èxit d'assistència a aquest espai, a aquest nou espai de diàleg cada dimecres a l'Esbarjo, no? Bueno, cada dimecres no, cada dimecres de cada mes, si no m'equivoco. Exacte, més o menys serà cada mes. Un dimecres, a vegades podem depèn de les dades, però sí. Moltes gràcies a vosaltres per acollir-nos i, bueno, això, esperem que sí, que funcioni. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui, esperem veure-us en el pròxim dilluns, que tindrem una altra entrevista amb un altre convidat. Molt bona nit. Molt bona nit.